Lídia León Esteban, del 1972 al 2014. Sorsega i lluitadora. Va néixer a Lliçà d'Amunt, al Vallès Oriental, Barcelona, en 1972. Va estudiar a l'escola ordinària fins a superar l'educació secundària, obtenint posteriorment una diplomatura universitària com a educadora social. Als 21 anys, fruit d'una llarga malaltia que l'afectava des dels 14, va perdre per complet la oïda i de manera parcial la vista, la qual cosa, inevitablement, va condicionar el desenvolupament ulterior de la seva vida. Als 17 anys se li va diagnosticar una neurofibromatosi tipus 2, una malaltia hereditària, progressiva i degenerativa. Apareixen tumors cutanis i també en el cervell i la columna, i es van perdent facultats físiques. "M'han operat moltes vegades", va explicar en una entrevista. "Als 20 anys em vaig quedar sordcega. Apenes veig contorns amb l'ull esquerre i no puc caminar." Per si no fos prou, també vaig passar una leucèmia. Va treballar com a comptable i secretària en una empresa del ram de la construcció i va ostentar el càrrec de subdelegada per Catalunya a l'Associació de Sordcecs d'Espanya, ASOCIDE. Va participar, a més, en nombroses iniciatives, fòrums, conferències, tallers... encaminades a divulgar les necessitats de les persones sordcegues, havent-hi també publicat diversos treballs relacionats. Com els llibres Resultado Final, en 2001, i Molta Guerra per Donar, en 2013. El 13 de desembre de 2014, va morir després d'una llarga lluita contra la malaltia i va deixar a ASOCIDE i a les persones sordcegues sense una gran lluitadora pels seus drets.